Bon dia, nens i nenes! Avui us vull explicar un conte que parla d'un príncep. Es titula El petit príncep. Voleu que us l'expliqui? Sí? Doncs vinga, va, comencem! El petit príncep. Vet aquí, una vegada, un príncep molt petit que es deia el petit príncep. El petit príncep cuidava molt del seu planeta i un dia va descobrir una flor preciosa. Una flor que creixia a poc a poquet i feia molt bona olor. Al petit príncep li va agradar moltíssim. La flor i el petit príncep es van fer molt amics. Ell la cuidava, la regava si tenia set i quan feia fred la cobria amb una campana de vidre. Però, tot i que la cuidava molt, la flor estava una mica trista. I el petit príncep, veure trista la flor, també l'entristia. Per això va decidir anar-se'n a conèixer altres llocs per veure si podia fer-la més feliç. La flor es va adonar aleshores que estava equivocada i no volia que el seu amic se n'anés, però com que era molt orgullosa, no li va voler dir. El petit príncep se'n va anar. Al primer planeta on va anar, va trobar un rei al qui li encantava manar, però el petit príncep no tenia les seves ordres, així que va marxar. En un altre planeta vivia un home a qui li agradava molt presumir. «Soc tan ben plantat, soc tan llest», no parava de dir, però el petit príncep el va trobar d'allò més avorrit i se'n va anar. Al següent planeta va trobar un home que treballava moltíssim. La seva feina consistia en comptar estels, però el petit príncep ho va trobar una ximpleria. Així que va marxar. Al següent planeta només hi havia un fanal i un home que l'encenia i l'apagava tota l'estona, perquè el seu planeta girava molt de pressa. I el dia durava 1 minut, i després venia la nit, que també durava 1 minut. El pobre home estava esgotat. Al següent planeta va trobar un home molt savi. Però, com que no volia moure's d'on era, els seus coneixements no li servien per res. El petit príncep va trobar que les persones grans eren molt estranyes. Finalment, va arribar a la Terra i es va fer amic d'una guineu que li va ensenyar que el més important és el temps que passem amb les persones que estimem. Un dia, el petit príncep va tornar al seu planeta i encara que no el veiem, ens l'imaginem feliç al costat de la seva flor. I aquest conte s'ha acabat. Que us ha agradat?